i per sobre de tot, el violí. El violí representa la culminació de l'art i és el més important en les formacions simfòniques. Ja des del ressò dels nostres inicis fins a la maduresa dels nostres temps, aquest instrument que destaca tant en virtuosisme com en expressió sonora és i serà símbol de la nostra història. Tenim el plaer de presentar-vos al nostre director i violinista, Adolf Gasol, amb l'obra Homenatge al violí.